és el lloc de Catalunya que més ens agrada. I per això ho vam preguntar als companys. I vam recollir les dades. Vale, nois, digue'm un poble o ciutat que més us agrada. Gerard. Altafulla. Vale. Girona. Maria. Tarragona. Ja hem acabat. Ara només cal agrupar les poblacions per províncies. Però explicar el resultat així era una miqueta avorrit. I per això ens vam plantejar fer un gràfic. Però no un gràfic qualsevol. Un gràfic amb tres dimensions. Per fer-ho, vam haver de demanar caixes de cartró. Cada caixa representaria un vot. I aviat ens vam adonar que necessitaríem molta ajuda. Però com podem diferenciar les caixes de cora i quart bé? Sí, és veritat, totes són iguals. Podem fer servir dos colors diferents. Les embolicarem en paper d'embalar. I ara, per acabar, quina és la millor forma de representar les províncies? Un mapa. Clar que Barcelona és la preferida.